improvisar, improvisa Canyita Brava. I així, incomprensiblement, no sortirà més res bala. Me cago en la leche. Aprieta, aprieta, agarra. Para calcular su índice de grasa corporal, indique su sexo. Sexo le tenemos que dar aquí al botón verde, que es hombre. Ya le doy. Dale, dale, dale tú. Ahí está. Edad hay que subir. A subir aquí. ¿Qué años tienes, Cañita? 67. 67, venga. ¿Tú cuánto crees que puedes pesar hoy en día? Más o menos. 70 y tantos kilos. ¿Cuánto mides, más o menos? Es que estoy con los zapatos bajos. Medía 1,63, pero como estoy con los zapatos bajos, 1,61. Pesas 82,8 kilos. Me cago en Dios, es mucho. El precio normal son 67 kilos. El precio normal. Él siempre confía en las sabates. Claro, es que las sabates, digo, bueno, no las llevo, y entonces, bueno, me dejas el mateix, amb sabates o no, vull dir... No, no, no. La sabata es la mateixa. Zapatos 1,63. Sí. Pero es que aquí es el bestia que es mesura amb una sabata. I a més, sembla que és el primer cop que es pesa en 10 anys o 15. I diu, me cago en la leche. Són 82 quilos. Claro, claro. Jo crec que la darrera vegada que es va pesar tenia 12 anys. Aquest... I jo el veig més reduït a Canyita Brava que a Terelu, i pesa 20 quilos més gairebé. Eh? És veritat. Però ara farà esport i de seguida perdrá pes. Cañita, antes de hacer ejercicio físico, vamos a hacer un poco de fitness. ¿Tú sabes lo que es el fitness? Sí, es fitness. Como parecía los pajaritos ese que había de antes de cine, el pato Donald y todos esos. Fitness, vamos a hacer fitness. Fitness, ya lo sé. ¿Cómo estás? Estoy agotado. Sí, fue duro, ¿eh? Vaya resistencia. Sí, vamos a rebajar kilos. Sí, sí. Com dius, trobaran a la Martín. No, sí. Diu, fue duro, com dient, ja ho he fet, ja no ho tornaré a fer, eh? Però és que té molta panxa i no ho semblava quan sí. Estava assegut. Claro, i sembla que s'hauria de pesar més, pel que la panxa que té. Sí, sí, per la panxa sembla sí. Que... Però haciendo fitness, a ver, caza más que haciendo fitness. Sí, sí. Jo també no sé molt fan del noi aquest, que intenta desxifrar-lo. Sí, em sembla que té un mèrit. Li haurien, no sé què li paguen, però li haurien de pagar més perquè intenta desxifrar-lo. No, I l'entén, eh? Sí, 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 però això ho dic. O sigui, ha aconseguit entrar en el món... Ara, ell parla de cinema, no? És que el Pato Donald... Però el Pato Donald, el Pato Donald, el Pato Donald, el Pato Donald és l'únic... L'únic personatge de cinema que ell coneix. Sí, però em sembla que ell no parla del Pato Donald de dibuixos, deu parlar d'algun altre que ha de saber qui és. No, perquè està pensant en un cisne. I l'únic cisne. L'únic cisne que li ve al cap és aquest ocell que no és un cisne. Ara sabem el perquè del nom Canyita Brava. Mucha canya, mucha brava, mucha barriga. Jo n'he vist una panxa prominent. Home, li sobren 15 quilos, els té tots allà, clar. Riu-te de Terelu i de la seva història del salvament, molt millor això.